Vilanova tindrà nou pressupost pel 2023. El PSC ha anunciat que facilitarà l'aprovació de la proposta elaborada pel govern vilanoví, que es troba, recordem-ho, en minoria. Els socialistes asseguren que no són els seus comptes, però que facilitaran que es puguin aprovar, entre altres motius, diuen, per responsabilitat, tenint en compte la situació econòmica actual. El govern en tenia prou amb l'abstenció d'algun dels grups de l'oposició per poder aprovar la proposta pressupostària que ha treballat a les darreres setmanes i que ja ha anat presentant a la resta de grups i a les entitats de la ciutat. El PSC ha anunciat amb un comunicat que facilitarà l'acord, tot i que sense especificar si votarà a favor o si s'abstindrà en el plenari en el que es debatran els pressupostos, previsiblement dilluns vinent. D'aquesta manera, amb l'aprovació garantida, s'evita la pròrroga dels comptes del 2022. Els socialistes vilanovins han pres aquesta decisió després de constatar, diuen, una major predisposició a negociar per part del govern municipal, en contrast amb el que va passar en el debat d'ordenances, que no es van poder aprovar. Una major predisposició que s'ha traduït, per exemple, en el fet que s'han incorporat algunes de les mesures que el PSC va plantejar en el seu dia, que tenen a veure, sobretot, amb la millora de l'espai públic i inversions i propostes de promoció social i econòmica. El partit que encapçala Juan Luis Ruiz assegura que el pressupost per l'any que ve també té en compte que seran uns comptes que haurà d'assumir el govern que en surti de les eleccions del mes de maig.